Ja ho han vist, una autèntica batalla campal la que s'ha viscut este matí al barri del Cabanyal de València entre les forces de seguretat i un grup de gent que estava intentant tornar a impedir el treball de les màquines excavadores. Amàlia, què és el que ha passat? Dos incidents se produeixen, de fet, només 2 dies després que els veïns convocats per la plataforma Salvem el Cabanyal intentaren també parar els enderrocs. Este matí un grup de gent s'ha assentat al carrer i, com han vist, han increpat els agents i la cosa han acabat com han comprovat fa uns moments, amb 3 ferits lleus. Al cor del barri està Carme Montagudo i, Carme, sembla que a hores d'ara la situació no té res que veure amb la que s'ha viscut fa unes hores, no? Efectivament, Amàlia, la situació ara és un poc més tranquil·la, tot i que la tensió continua en l'ambient. De fet, la policia local continua present en la zona per tal d'evitar nous incidents. Eren les 10:30 del matí, quan així al barri del Cabanyal s'han viscut 20 minuts d'una autèntica batalla campal. Començaven quan la Policia Nacional ha tractat d'obrir pas a les excavadores fins al número 31 d'este carrer on estava previst el primer enderroc del dia. 20 minuts intensos de lluita entre la policia i la plataforma Salvem el Cabanyal. 20 minuts que ens han saldat en la detenció de 2 persones. La policia ha hagut de carregar mentre la plataforma Salvem el Cabanyal es tractava de lluitar. Per este carrer hem vist literalment volar pedres. De fet, una companya nostra de Ràdio 9 ha resultat ferida al cap. Altres 2 persones, veïns de la zona, han sigut traslladats a l'Hospital Clínic de València i 3 agents de la policia local també han resultat ferits lleus. Com diem, han sigut 20 minuts de tensió, de lluita, una lluita i una tensió que continua durant tot el dia al barri del Cabanyal. A les 9 del matí, la plataforma Salvem el Cabanyal es concentrava al carrer on estava previst demolir avui una de les cases no protegides. El carrer acordonat per la policia impedia accedir a la vivenda i deixava els tècnics municipals preparar els treballs. La crispació ha començat a ser violenta quan ha arribat l'excavadora escortada per la Policia Nacional. Joves de fora del barri han començat a increpar les forces de seguretat. Mentrestant, la plataforma Salvem el Cabanyal feia una assentada per a no deixar passar la màquina. Davant barricades i pedres per l'aire, les forces de seguretat intentaven com podien parar els violents i també desallotjar la zona plena de manifestants. Moments d'angoixa i ansietat que s'han saldat amb 3 ferits lleus i 2 detinguts. Totes les demolicions fetes des de dimarts al barri estan fora de l'àmbit protegit i no afecten cap edifici de valor patrimonial.